tenim aquí el Dani Marramango perquè ens explica les seves històries i m'arremango i faig així amb les orelles, jo i els espectadors. A veure, titular del dia. Estacions abandonades sota la via Laietana. És un mite, molta gent ho ha vist a través del vidre del vagó, diu que ho ha vist, no, que és mentida, doncs sí que existeixen i hem pogut baixar i avui ho veurem. Uau, doncs comencem altres Barcelones amb estacions fantasma. Vinga, doncs situem-nos una mica també en el perquè d'aquestes estacions abandonades fantasma, no? Què hi fan allà buides, no? Primer hem d'entendre que la via Laietana, quan es construeix, és la primera via que es construeix ja amb un túnel per si de cas. O sigui, no és que perforis el metro per, diguéssim, fas un túnel per passar-hi el metro, sinó ja que es van posar a fer el metro a principis del segle XX, doncs el que van fer va ser posar-li els túnels i tot això per si de cas. Llavors, què passa? Que algunes estacions que van planejar, al final no han arribat a veure la llum perquè allà no anaven bé i fins i tot es va forçar el fet que el metro passés per aquí. Per aprofitar-ho. Sí, per aprofitar-ho, més que res. O sigui, de fet, si ens fixem de la línia verda a la groga, has de fer un transbord impressionant. I tant. L'estació... 2 minuts caminant. 2 minutets, sí, que són 2 illes de l'Eixample o una cosa així. No sé, però sí, és etern. Sí. Doncs tenim algunes quantes estacions, que és les que podem veure aquí, que des del vagó es poden veure, sobretot seria aquesta última, que és Correos, que ja parlarem després en concret de cadascuna d'elles. Si t'enclastes el vidre entre Jaume I i Barceloneta, només en aquesta direcció, es pot veure ràpidament que passes per un lloc on hi ha publicitat i és exactament això, aquesta estació que tenim aquí. Entre Jaume I Barceloneta, t'asseguro que m'hi posaré, la propera vegada. Es veu, però clar, ho has de veure anant seguit. Jo, per exemple, me'n recordo la primera vegada que m'ho van explicar, jo de petit l'havia vist. I després vaig pensar que era una cosa d'infància. I quan em vaig assabentar que era real, vaig començar a donar voltes i al final em va parar els de seguretat pensant que era un carterista, perquè clar, vaig començar a baixar. Hay un individu en la línia. Doncs bé, com anava a explicar, aquí, el que dèiem abans, la via Laietana s'obre, veiem que ja fan aquests túnels, però en el moment que fan aquests túnels no sabíem ben bé com seria el metro. Per exemple, una de les coses que van fer va ser que calculaven que el metro aniria a peu pla. La gent seria com un tramvia, tu saltaries i pujaries al metro. Per tant, són uns túnels que s'han hagut de modificar molt al llarg del temps. Però ja us dic, és una de les primeres vies a les quals ja es fa el metro per si de cas. Després es veu que es va intentar com forçar una mica que passés aquí el metro perquè no anava gaire bé. Però si ens fixem, la verda i la groga, que és el que dèiem, gairebé en paral·leles. Sí. I ja està calculat, veiem que a peu pla, gairebé no tenia una fundària que passés a aquests vagons del tren. Això serien els accessos i després teníem l'anada i tornada d'aquests vagons. Clar, això amb el pas del temps es comença a complicar perquè el metro ja no té les mateixes característiques, per tant, via Laietana en principi durant un temps seria final de línia, després ja no era final de línia, per tant, comença a modificar-se una mica. Si anéssim de Jaume I a Urquinaona, això ja us indico, hem pogut baixar nosaltres perquè hem anat un grup de periodistes i experts, ens ha convidat TMB, han tancat l'electricitat a Catenària, hem estat vigilats, hem anat amb peto, amb seguretat, no us coleu allà dins, perquè és molt perillós. Nosaltres fins i tot les imatges que veureu no es poden reproduir, podríem dir-ho així. És molt difícil que et deixin... Jo porto molts anys insistint en que ens deixessin baixar. Aquí som el grup de persones que vam anar, per això veureu que a molts mitjans ha sortit ara, perquè estem tots junts allà fent les imatges. Clar, una visita que veu fer conjunta. I l'estació que tindríem anant des de Jaume I a Urquinaona, que és el lloc on estem anant ara mateix, és la de Banco. No ha existit mai com a estació. És un projecte d'estació que quan es va fer la via Laietana, veiem aquí les escales i tot això, que aquestes escales no van enlloc. No van enlloc. Simplement no es va perforar cap amunt. Per què es diu Banco? Perquè en algun moment, més tard, després aquí el que van fer va ser construir el Banc d'Espanya, el que seria la Catalunya Caixa, i una llegenda el que explica és que aquest metro era un metro secret per baixar els diners del banc i poder-los, diguéssim, fer fora del banc sense que robessin el camió, diguéssim, de seguretat. Això es diu, però això és una llegenda. Això és la llegenda, però clar, aquesta estació es va fer abans que existís l'edifici del banc i a part mai ha estat inaugurada, per tant, que sabem que és una d'aquestes llegendes urbanes. Tota aquella cosa subterrània, i no hi ha res que connecti aquesta estació amb la seu del banc, entenc. De fet, justament per sobre vam veure una espècie de passadís que no porta enlloc, que intentava connectar les dues andanes, perquè aquesta és l'andana de l'altra banda. Tothom es fixa en aquelles escales fantasmagòriques, aquí com ja estan guardant material, doncs actualment no hi ha res, Carai. Doncs bé, una altra estació, anant des de Banco, seria avançar, diguéssim, cap avall, passar Jaume I i aniríem a Correos. Aquesta és la més enigmàtica de totes. Jo sempre dic que és
que és la que més màgia té, perquè podem veure que hi ha anuncis, hi ha publicitat. Aquí hi ha hagut gent, jo avui parlava amb amics meus que tenen més edat, que em deien, sí, jo he estat en aquesta estació. Que l'han utilitzada. Per tant, aquella de Banco no es va arribar a utilitzar mai i aquesta sí, i en un determinat moment es va deixar d'utilitzar. Per tant, aquesta sí que té més vida. Aquesta s'inaugura l'any 1934, va poder servir com a refugi antiaeri, fins i tot, perquè a més és la més propera a la Barceloneta, que era on hi havia més bombardejos. I és una estació que donava l'estafeta a l'edifici de Correus, per tant, era un lloc molt pràctic, era un final de línia, només tenia una via i al final arribava. De fet, l'andana, diguéssim, el túnel que van fer era tan petit que van fer que una part del túnel, diguéssim, el que seria de tornada, era tot andana, i aquest túnel era el túnel on la gent caminava, i es va clausurar l'any 72. Però, com ja dic, és una estació que té especialment vida per la publicitat. Per tant, si analitzem una mica la publicitat, podem viatjar en el temps veient què passava l'any 72, justament quan aquest moment del temps s'atura en aquesta estació. I què ens portes? Alguns anuncis que hi havia? Tenim alguns anuncis. Per exemple, aquí tenim molts de mobles, gairebé eren tots de mobles. Muebleries Astúries. La guerra entre ells. Aquest senyor, per exemple, vota a Tarragona, que allà amb el papa i el Bibi, aquest senyor era un senyor... Vol dir que diu les coses tal qual, o què? Que es deia Tarragona, que amb una espècie d'eleccions que van fer així com de broma durant el franquisme, es va presentar per procurador de família, etc. Que veiem abans era el cartell de la clausura, que deia el 72, tal dia es tancarà, i aquí veiem una reixa. Això seria mirant, diguéssim, cap a Barceloneta ja. Aquesta part d'aquí, diguéssim, que van enderrocar tota la part que quedava d'estació, i això ja seguiria cap a l'estació de Barceloneta. Aquesta reixa és on hi havia antigament l'entrada. Aquí hi ha unes turbines de ventilació. Ho dic perquè un altre dels mites que hi havia ara és que si aixecaves unes reixes que es poden veure des de l'exterior, podries entrar. Sortiries fet una hamburguesa, o sigui que millor no fer-ho. Aquí hi ha uns ventiladors i jo els he vist, o sigui que és millor no entrar-hi. Jo sempre he pensat, alguna vegada es podria entrar per allà? Doncs no, que sapiguem que l'única manera d'entrar-hi és des dels túnels i és una cosa molt perillosa que no s'ha de fer. Carai. Ara, clar, la gràcia que té és, si així és per l'interior, que és la part enigmàtica, existeixen restes a l'exterior? Doncs sí que existeixen restes a l'exterior i a més fer una espècie d'arqueologia cinematogràfica i de fotografies hem arribat a descobrir què podem veure de l'exterior d'aquesta estació. Ara mateix, si ens posem allà fora, veiem aquestes escales que baixen. Aquestes escales que baixen es poden veure des del carrer. Hi ha una reixa que hi ha davant de l'edifici de Correus, justament, que si mirem a través d'ella encara es poden veure els esglaons. O sigui, a veure, ens hem d'imaginar, això és una reixa d'aquestes que hi ha al terra. Estem mirant amb la càmera enclastada per les reixes. Al terra així, eh? Al terra mirem al terra i veuríem aquests esglaons que baixen. Ara, quan veiem les imatges, veureu on està situada i pot ser que algun dia fins i tot us heu fixat. És veritat, aquella reixa que ja he passat tantes vegades, doncs és precisament aquesta. Això era el lloc on ara mateix hi ha la reixa, veiem la gent amb els netejabotes, això és abans de l'any 72 que ho tanquin, i veiem que això ha anat canviant al llarg del temps. Això és un costadet de Correus? Un espai diferent. Sí, aquí estaria la Via Laietana, aquí a la dreta hi ha el monument d'Antonio López, i això ho tenim així. Ara tenim aquest forat, si ens posem aquí podem veure les escales encara. Fent una mica de recerca cinematogràfica he trobat una pel·lícula que es deia Apartado de Correos 1001, que era del 1950, d'un autor que es deia Julio Salvador, i en aquesta pel·lícula hi ha una escena que està gravada justament en aquesta entrada de Correus, on apareix aquest policia que està intentant identificar un crim que s'ha fet a Correus i acaba, diguéssim, dialogant amb aquest senyor, aquest nen que està venent diaris, treball infantil, època de Franco, i comenta lo guapa que és aquesta noia que passa aquí, i el nen diu, guapa, i l'altre diu, sí, tienes razón, muchacho. Però fa molta gràcia perquè no deixa de ser com donar-li vida a una cosa que ara no la veiem com una simple reixa, però, diguéssim, hi ha parts amagades a sota, però per sobre també hi ha coses que mirem a terra i ens donen els indicis d'aquelles coses amagades. Uau, no caminarem mai més igual per sobre d'aquesta reixa. De fet, és molt curiós perquè molta gent diu no existeix aquesta estació, perquè realment costa molt. Jo sempre que vinc cap aquí a BTV, ja que he d'agafar la línia groga, sempre ho intento mirar. Però sí que existeix. A més, jo he pogut caminar a sobre, va ser una bona experiència. I dones fe que hi ha, com a mínim, aquestes dues estacions fantasma, no? Sí, per exemple, a Bordeta existeix una altra, que era una que ara estaria, diguéssim, al costat de Mercat Nou, o, per exemple, l'estació de Gaudí, que és una que és bastant més moderna, que de vegades està al costat de Sagrada Família, s'ha utilitzat per posar-hi publicitat i obrir les llums i tot això. Carai. Doncs moltes gràcies per compartir aquesta visita exclusiva amb el Connexió Barcelona. La setmana que ve més, ja anem acostant-nos a vacances, ja queden poques entregues. Gràcies, Dani. Vinga.